Com ha dit la regidora, és un tema complex, no pacífic, que hi ha hagut una sentència, però que d'alguna manera afecta no només als veïns que viuen en aquesta zona, sinó a tota la resta de veïns de Castelldefels, siguin de la zona o no. Per definició, el domini públic és de tots i no és de ningú. Amb això indica que ha d'haver-hi un sentiment de convivència. El model de platja, que crec que més o menys estem d'acord tots els grups, tant els anteriors equips de govern com l'actual, amb matisos, és un espai en què ha de servir com activitat esportiva, com a activitat lúdica, com a activitat de lleure, i aquesta convivència d'alguna manera ha de venir regulada perquè en molts casos sí que hi ha punts de conflicte, hi ha hagut punts de conflicte, hi ha hagut fins i tot alguna confrontació respecte a la utilització de determinats espais de la platja, en aquest sentit, i veig que també aprofita d'alguna manera la sentència per establir els nous barems de decibels acústics al respecte, i que nosaltres creiem que d'alguna manera hem de ser capaços, hem de fer l'esforç per part de tots que continuï sent la platja de Castelldefels un espai no només, com he dit, per als veïns, per la resta de veïns que no estan en els barris, entre cometes, afectats, sinó fins i tot incorporar-ho com una eina més de l'àrea metropolitana. Per això, d'alguna manera, nosaltres estem en principi d'acord amb alguns matisos respecte a això i sí que m'agradaria que si es pot concretar la idea que tenen respecte a la utilització de l'espai de platja als animals de companyia. Estem en una societat en què cada vegada més hi ha persones que conviuen i d'una manera molt efectiva amb animals domèstics i penso que es tractaria de fer també un esforç perquè en determinades zones o en determinats horaris aquestes persones poguessin també gaudir amb els seus animals sense prejudici de la resta de gent d'aquests espais que també, com a veïns, crec que podien gaudir d'aquesta fórmula. Penso que hi ha antecedents a altres ajuntaments i m'agradaria, si més no, fer una reflexió en aquest sentit.